El passat cap de setmana va disputar-se la quarta cita puntuable del Campionat de Catalunya de Ral·lis de Terra i Open de l'especialitat, el novè ral·li de la ciutat de Cervera, organitzat per World Rally Car Management. Vamos a presentar un poco el ral·li. El ral·li consta d'una distància total de recorrido de 87,314 metres. La prova va comptar amb un total de 38 participants, dels quals 28, incloent els Open, finalitzaren la cursa. La cursa va constar de 6 trams cronometrats, dos de diferents a 3 passades cadascun, i 93,11 quilòmetres de competició. Xavier Pons i Àlex Haro, Mitsubishi Lancer Evo 9, van ser els guanyadors de la prova, després d'imposar-se en tots i cadascun dels trams cronometrats. Per darrere de Pons i Haro es classificaren Jordi Zurita i Xavier Amigo, Subaru Impreza, i Miquel Pou i Manuel Muñoz, Mitsubishi Lancer Evo 9. La quarta posició va ser pels guanyadors del grup N4 i classe 3, Enric Folk i Joan Argemà, Mitsubishi Lancer Evo 10, seguits d'Antonio i Carles Cánovas, vencedors del grup P2 i classe 7, amb un Seat Ibiza 1.8. Abel Puig i Joan Grusten, Mitsubishi Lancer Evo 10, s'imposaren en el grup A i la classe 6, mentre que Jordi Llinàs i Jordi Dalmau, Seat Ibiza, foren els guanyadors del grup A2 i classe 5, tancant la desena posició del rang. La classe 4 se l'adjudicaren Josep Maria Soler i Didac Cabrera, amb un Citroën Saxo, mentre que el grup N2 i classe 2 foren per Seat Ibiza, d'Oriol Canyelles i Nicolás del Corral. A l'apartat Open, Jordi Sanz i Xavier Ramírez, Peugeot 106, han estat els guanyadors, seguits de Joan i Pau de les Heres, Seat Ibiza 2.0, i de Jaume Quintana i Josep Maria Plaza, Peugeot 205 Rally. Ferran Rosell i Antoni Padulles, Volkswagen Golf 1.8, foren els quarts i primers del trofeu júnior, seguits de Jaume Morales i Joan Garcia, Peugeot 106 Rally, i de Joan Baimunt i Raül Alises, Citroën Saxo, V-TS.